informació. Continuen amb la ronda d'intervencions el senyor Oriol Corral, que és regidor de Som Gramenet. Moltes gràcies. La conjura que le hicimos a aquellos que nos quieren ver muertos es la de patria o muerte. Pero esa misma conjura es la que nosotros le hacemos a nuestro pueblo y es la de venceremos. Deien a Cuba la seva lluita per la independència. I és que ells ens han obligat a fer aquesta premissa, que és o guanyem a l'1 d'octubre o passaran com una pisonadora per sobre nostra. Aquí no quedarà títere con cabeza si aquesta gent guanya, si nosaltres perdem. Va més enllà d'una batalla d'idees o una batalla política o una victòria en un conflicte entre dos oponents polítics. És qüestió de supervivència, de drets polítics i fonamentals i supervivència com a poble. Aquesta gent ja no negocia res. El Puyol Guaperas habla lo que quieras va quedar ja fa dècades. Ara l'únic que entenen són 15.000 guàrdies civils ficats amb el que deia l'amic del Piolín. I pot fer gràcia. Però és que estan militaritzant un país i això només té un significat, eh? I és la major demostració de que no ens consideren dels seus, sinó que ens consideren rehens d'una partida i d'un conflicte polític. Si jo penso que el de la casa del costat és igual de veí que jo, no el tracto així. Així el que tracto és una persona que s'ha agrestat. Jo no tracto així un amic, el de casa meva, a un espanyol, a por ellos. Me están obligando a hacer lo que no quiero hacer. Frase de maltratador. Es que al final te voy a pegar. Si sigues así te voy a tener que pegar. Han embogit. Ya no es una cuestión ni ideológica, ni étnico, ni política, ni religiosa. ¿Eh? Es una cuestión que traspasa todas estas barreras. Y es por eso que ahora son mayoría. ¿Eh? Porque son mayoría en un país que es altamente un loco. Porque aquí, vaya. Cadascú creu en una cosa diferent. El que no és de Murcia és del Guaquete i el que no de Puerto Rico. El que no és del Barça és del Madrid, el que no del Girón. Vull dir, aquí no hi ha una columna nord com alguns pobles que tenen una base, que és clar, tu vas a Palestina és que el 99% són ells i clar, i tenen una, i és el seu poble. No, no. Jo no sé com ho han fet tan malament perquè l'altre dia tinguessin anarquistes defensant la llibertat de Convergents i a Xavier Trias defensant la seu de la CUP. Aquests tios faran que tornin els Beatles, eh? Faran que tornin els Beatles. Són una màquina. Són una autèntica màquina. Perquè no és que sigui Catalunya una identitat nacional, ètnico, religiosa, eh? Com per haver aguantat els segles dels segles. Que aquí, no sé, que levante la mano el que el bisabuelo era d'aquí. Jo és que com que vinc de Santa Coloma no conec ni el que el pare era d'aquí, o sigui que... I a Tarragona tres quartos de lo mismo. I per tant, és una batalla que hem de guanyar per supervivència. Perquè si no, les coses aniran molt malament. M'alegra tornar a Tarragona, perquè aquí, bueno, a la universitat només venia de reunions, en veritat. Quan estava al CPC veníem aquí o fer alguna assemblea o alguna mesa nacional, o perquè hi havia vagues o... coses d'aquestes d'estudiants, o festes majors, també. Però per mi, pues, tornar a la universitat pues, m'alegra, perquè... A veure, sempre et recordes amb una mica de Can Antonia quan estaves al campus. I és que crec que les universitats, i ho estan demostrant ara, i des d'aquí també agrair a la gent que ens ha convidat a Universitats per la República, que també estan a la plaça Universitat ocupant l'edifici del rectorat històric de la Universitat de Barcelona, i és que estan fent una mobilització massiva. Jo l'altre dia vaig al·lucinar quan vaig anar, jo soc de l'Autònoma, quan vaig tornar a l'Autònoma, i és que la seguretat va dir que la gent no votés perquè la plaça cívica tremolava. No hi havia ningú, hi havia 4.000 persones a l'acte d'Universitats per la República, a la plaça cívica estava el pont ple, la plaça cívica i gairebé el camí de Ferrocates, tot ple. És que avui hi havia 150 persones de psicologia, que és una facultat de 1.000.
Y no les ha convocado ningún. O sea, ya es que no hay ni el partido detrás. No queda ni el partido. O sea, es ya el pueblo que convoca. Y había a la facultad de ayer, tras veía fotos. Aquest ya no sé la cifra exacta, pero es que. Ah, pues si hi havia 200, 300 persones allà darrere. És que psicologia hi havia 150 persones. Això vull, a totes les facultats. Jo vull que confieu, perquè algú sempre que em donava l'arbre a Santa Coloma, i els joves, on estan els joves, que no els interessa això de la independència? Els joves volien una mica de mambo, ja l'han trobat, i tranquils que els joves estaran, tranquils que els joves estaran. I baixava l'altre dia en columnes fins a plaça Universitat, i hi havia milers de persones. I el dijous i el divendres, recordeu-vos, perquè veureu una marea humana a Barcelona, hi haurà la prèvia, a l'avantmatx, que li diuen a TV3, a l'avantmatx de l'1 d'octubre, el veureu el dijous i el divendres, perquè hi haurà una marea humana d'estudiants, de professors i de treballadors de la universitat que farà por, farà por. I d'aquí animar-vos molt amb les negociacions, perquè s'està intentant, hi ha molts rectors i hi ha molts degans que estan demanant que no és que hi hagi vaga, que hi hagi un cierre patronal, que se li diu. És a dir, que tanquin les institucions del país. És a dir, si tu acabes de congelar-nos les targetes per poder fer investigació, recerca o el que sigui, no és que hi hagi una vaga d'estudiants, és que les universitats d'aquest país tenen l'obligació moral, i des d'aquí també li dic al rector del Rebé, l'obligació moral de tancar, de que no s'han de manifestar els estudiants, han d'anar, com veia i estava orgullós, i mira que ens barallava amb el rector de la UdG al capdavant de la mobilització, dient això és un cop d'estat, i si l'estat espanyol vol neutralitzar i dissoldre les institucions catalanes, tens dues opcions. O ser el govern de Vichy a la França ocupada i acceptar que t'has quedat sense la universitat, o sortir al carrer i almenys tenir la dignitat de dir jo com a rector no estic d'acord de que dissolguin les meves institucions. Per tant, crec que ens hi juguem molt, eh? I ens hi juguem molt perquè no és que sigui molt, no és que jo sigui molt fan, però és que aquí hi ha gent que s'hi està jugant molt, eh? Hi ha gent que li estan demanant 15 anys ja. O sigui, això... Hi ha gent que si perdem, pillarà la de l'atum, que diem, eh? A Santa Coloma. Que li pot caure grossa. Per tant, ara ja no val... Ara ja tothom s'està pringant aquí. Ara ja... Ara anem tots a una. Ara no podem deixar la gent a l'estacada, no podem acompanyar-les al precipici que caiguin. I parlo de tot, des del primer, l'últim, des del Carles Puigdemont i des d'aquí també li vull reconèixer, malgrat jo les diferències que tingui, la valentia que ha pogut tenir, fins al meu amic anarquista que estava l'altre dia demanant la seva llibertat. Ara ja ens la juguem tots. I per tant els rectors i les universitats i la gent de Universitats per la República ha de sortir també tot Tarragona i les universitats de Tarragona en massa. Perquè tenim un estat boig, que té la premsa, que té la televisió, que és l'estatus quo, que té la monarquia, que té un exèrcit, que té la policia, que és de la OTAN, que està a la Unió Europea, que té la patronal, tots els empresaris, contra una banda de bojos, els romans contra els gals. No, perquè el nostre és que no estem ni apadrinats ni pels... Podríem tenir la sort d'estar apadrinats o pels yanquis o pels russos, no? O jo què sé, pels jueus, pels coreans, algú que ens apadrini. O sigui, això és una cosa d'uns catalans locos que han decidit que volen... Abduïts, això va dir el fiscal, no? Que estan abducits. És que, a més, el fiscal diu que estan abducits, però aquest tio no guarda ni les formes, no? No. Per tant, ens hem quedat sense padrins, no, ni russos ni yanquis, és una mala sort. Jo hagués triat els russos, també us ho dic. Però no ens ha tocat cap. És una cosa de catalans bojos que s'han afartat i que han dit que tirem endavant i a barraca, no? I és l'oligarquia contra el poble. És el feixisme contra la democràcia. Ja no és ideològic, ni comunisme, ni res d'això. No, no, és que no vull entrar això, eh? Això és fins i tot el 36, des de la Fanya, fins de la CNT, contra aquí, contra l'alçament. I és el mateix, eh? I no ho dic aquí perquè m'hagi estudiat història i m'agrada filipar-me. És que el que volen ficar de cap dels Mossos, ja ho sabeu qui era, no? Si teniente de la Policía Nacional, que és el seu germà del Tribunal Constitucional, que és el padre fundador de Fuerza Nueva, bueno, només li falta el carnet de falange a la boca i ja l'acabessin de lluir. No se n'amaguen, ja. No se n'amaguen. A l'Otegui li deien, sense violència es pot parlar de tot. Sempre que ve l'Otegui aquí diu que no us enganyin, que és mentida. És mentida, nosaltres ens la vam fotre. És mentida. És mentida. I
és per això que hem de demostrar un cop més que encara que siguem aquesta colla de catalans bojos que no tenen padrins i que van a barraca això de l'1 d'octubre, encara que vinguin aquí 15.000 policies en cruceros des del Manzanares, que és que els hem de demostrar que aquest poble, quan hi havia una dictadura, seguia lluitant, sense garanties, ho dic pels que demanen garanties, seguien lluitant, seguien imprimint amb vietnamites a un soterrani, ara la vietnamita és, doncs, és la impremta de Constantí, però bueno, pel tema del temps, que quan arribava la transició i no tenia els seus béns més, les seves necessitats bàsiques més cobertes, no les mendigava, no demanava garanties, s'organitzava els sindicats, s'organitzava les parròquies, s'organitzava les associacions de veïns. Si l'autobús no arribava als barris de Santa Coloma, agafaven, els segrestaven i arribava l'autobús, i al Nil vinguis, l'única garantia que jo vull és que l'autobús arribi al barri, perquè és l'única garantia que volem saber, perquè això de la garantia a mi el que em sembla és fer-li un favor al fort, perquè quan aquest país s'havia prohibit una llengua a principis de la pseudodemocràcia, i amb això estic molt orgullós perquè és a Santa Coloma, els meus pares, entre d'altres, castellanoparlants, immigrants, varen fer possible la immersió lingüística a Santa Coloma, el primer municipi dels Països Catalans en poder dir que té la immersió lingüística en català. Ningú va demanar garanties. Va ser els treballadors d'aquest país que van dir, perquè si pot parlar una llengua, perquè no en parla dos? No, aquest reaccionarisme tancat, i eren gent que parlava una, eh? Carai, si el meu fill pot parlar una dos, que parli dos, que no parli una. Era el dret a la lluita de les dones, de que no m'han de dir si puc divorciar-me o si puc tenir fills, si no puc tenir fills. I no m'ho has de dir tu, som les pròpies dones que s'han autogestionat. És que aquest poble va dir que no volíem saber res de morts, d'assassinat, i que no ens agraden les guerres ni l'imperialisme, i els hi van dir molt clar, o tant no, va ser el poble de Catalunya, quan alguns els hi van vendre la moto, o els que diuen que són d'esquerres, que deien d'entrada no, te la colen al final sempre, plurinacional, però te la colen, d'entrada no, sempre igual, eh? Aquests són els pitjors, eh? No és Fernando Hierro, és Luis Figo, eh? No, no. No? Sí, prefereixo un madrilista com Fernando Hierro que no Luis Figo, que deia que era del Barça i després se'n va anar al Madrid, a mi de cara, leche, no saps o no? Antes Fernando Hierro que Luis Figo. I és aquest mateix poble que quan, i amb això tenim un problema comú, a Santa Coloma també, que els dic als socialistes, maldits socialistes, perquè deuen haver abandonat el socialisme fa més anys que la humitat, que és que no s'han enterat de què va la lluita d'aquest poble, que no s'ha agenollat mai, que sempre ha fet reivindicar els seus drets, que mai hem endigat res, que si no han repassat la història. O ens estan prenent el pèl, o són necis, o són còmplices. Aquest poble no es doblega, i a l'1 d'octubre, com amb la dictadura, com amb la transició, com amb el dret de les dones, com amb l'OTAN, com amb la immersió lingüística, no li demanarem les molles a ningú. L'1 d'octubre serà el poble de Catalunya que si pots venir aquí amb 15.000 policies, amb l'exèrcit, amb el papa de Roma o amb qui faci falta, mira que el papa de Roma ara cada dia em cau més bé, eh? Que el poble de Catalunya l'1 d'octubre vindrà aquí i votarà. Ja pot caure qui vulgui, perquè és una qüestió de dignitat política ja. Perquè és que no havia vist tanta gent de la meva escola a Santa Coloma, que no havia parlat de política, el més que havia parlat era el Visca el Barça i el Visca Catalunya, i eren més copes de més amb una celebració de la Champions, que és que em diuen, tu, Uri, a què cole hay que ir? Mírame esto de que... ¿Dónde hay que ir? Jo no. I no havia parlat mai a la vida amb aquesta gent. Bueno, vale, havia parlat de tot. Jo sempre he donat la xapa, jo intento menjar l'orella des que tinc ús de raó que intento menjar l'orella personal. Però mai tampoc m'escoltaven gaire. Però és que han arribat ara i em ve la gent, em busquen, eh, tio? M'ha dit el no sé quién que te pregunta a ti dónde quiere votar. I amb el mòbil allà gastando datos, va a veure quina és la nova web, perquè tot el dia que entro aquesta ja l'han prohibit. Anem per la 104 prohibida, suma para bingo. O sigui que Erdogan a Turquia ha prohibit 150 webs, ja anem per 120. Que espavili porque lo cazamos, eh? Lo cazamos ya, eh? Que te lo atrapamos, pero vamos.
No, va dir, tu què? I diu, jo 750 alcaldes, xúpate ese Erdogan, saps? Així, el 80% dels alcaldes, tu què? Tu no eres nadie, ni dictador ni nada. És que és fort, però això diuen Europa Occidental, o l'Europea, la cuna de la democràcia. És que és un escàndol públic, és un escàndol públic. I amb això l'únic que vull fer-vos veure és que si ells ho tenen tota la institució, tenen tot el poderío, nosaltres només tenim el que sempre hem tingut, que és el menjar la xapa, el boca a orella, el convèncer el veí, a l'amic, a l'examic, el del casal d'avis, el de l'estudiant, el que et trobes, quan arribes a casa, al portal de casa, quan entris a l'ascensor, no parlis del temps, perquè si està plovent ja ho sabeu tots dos, perquè veniu mullats, digue-li que heu d'anar a votar l'1 d'octubre, o digue-li, si no teniu molta confiança, tu, a quin col·le et toca, tu? Sí, per trencar el gel. Traiem el tema. És que és supervivència, és que ens ho juguem tot. No, no, que no et faci vergonya, menja't la vergonya. Ens ho juguem tot, hem de convèncer tothom. Som majoria. Hem guanyat la batalla d'idees. L'hem guanyat perquè, com deia ell, s'han negat ells a lliurar-la. Ells han lliurat la batalla de la força. I amb això els catalans sí que hem de dir que sempre hem pillat amb la batalla de la força, mai hem sigut els gaire jefes, eh? Sempre hem perdut amb això de la batalla força. Bueno, així quan les almogaves i això, però ja queda molt lluny, ja no, no, no. Sempre hem pillat nosaltres. O la batalla de les idees l'hem guanyat i l'hem de convèncer. Hi ha molta gent que passa de política, que si estàs 2 minuts parlant amb ells, la gent això ho veu, tothom ho veu. Els hem de fer partíceps. Hem de fer partíceps d'això. Jo és que, no sé vosaltres, però jo, quan arriba la nit i miro el Twitter, em costa conciliar el son perquè estic consumit del que estic vivint. No sé si és que jo potser sóc un friqui o no, però ho veig molt gros tot plegat. Estic allà amb el Twitter i clar, penso tant allà al llit i no puc dormir. O em costa més. I per tant, fem partíceps a tothom. Fem còmplices a tothom. Això ha sigut molt difícil arribar fins aquí. Ningú hagués donat un duro. Aquí va haver una travessia del desierto, que amb això també vull fer esment a alguns que quan es deien bojos o quan semblaven aquí telepredicadores estaven lluitant per la independència d'aquest país i avui ja no ens acompanyen com Martí Marcó, Félix Goñi, Toni Villascusa, Gustau Muñoz, molta gent que avui ja no hi és, que se'n farien creus de fins a on hem arribat a posar en jaque aquest estat feixista, perquè havia semblat que no ho era, per un moment. Jo el meu pare, que és comunista, em sembla que des de, bueno, potser des de que va néixer, ell porta una mala brasa, que això ja és democràcia, no sé, no sé quantos. Ho havia semblat que ho eren, eh? S'ho havien fet més cabrons. Ho semblava. Hem sigut capaços de treure'ls la careta, eh? Hem sigut capaços. Seguim així. Podrem, guanyarem. Fins a la victòria sempre. Gràcies, moltes gràcies.